Ingeniero Olivista. Som una cooperativa. Enguany farem 70 anys. Cultiu tradicional. Jo m'heu preguntat molt de temps porta, pues, des de que caminava, que estic dins de les oliveres. Entonces, a part de que tots els que estem així som uns enamorats del territori i del nostre producte, al final, l'amor també val diners. El valor el tenim que posar nosaltres. Tots els que hem estat així i els altres que no hem vingut, sabem que des de la poda de les oliveres que hem acabat ara, la recol·lecció de l'oliva, la feta de l'oli, i que l'oli arribi al consumidor final, si no està en les nostres mans, estem perduts. Per això hem fet l'associació. L'associació, a part que és molt bonica, que ens aglutina a tots els cultivadors que tenim un caràcter comú, sí que ens aglutina, i el factor comú és que nosaltres hem d'eixir i defendre'ns el nostre. Per això no tenim entre nosaltres competències, sinó que tenim molta col·laboració. Sempre hem gastat l'oli d'oliva. Per a què el gastem? Per a tot. A mi m'ha sorprès molt i estic molt de gust d'haver estat parlant amb Cristian, perquè és que damunt, si ja hem superat que hem de fer una marca, ens hem de distingir amb això, ara volem que un senyor com ell i com vosaltres en magasinos poseu en valor, perquè dins de l'agricultura, cada volta que hem tingut que canviar, cada un de nosaltres podem contar una experiència que vas a innovar i sempre diu, no s'ha fet mai així. I per què? Perquè s'ha fet sempre així. És a dir, o no s'ha fet mai o sempre s'ha fet així. És que estem així, estem trencant moles. I aquests moles van a seguir. I per a poder seguir està la gastronomia. I llavors, qui no us fem nosaltres? Total. Totes les coses passen per l'oli d'oliva. Nosaltres, la nostra cuina és de l'oli d'oliva. Tot el que puguis dir tu és oli d'oliva. És el hilo conductor de nostra cocina, perquè al final està en tot el nostre recetari i és el que nos... El mediterrani, no?